aquí, doncs se li ofereix, en comptes de fer unes pràctiques, i s'aprèn el mateix. A sobre, vosaltres esteu ara en la zona de estem entrant en un cicle formatiu, però nosaltres també treballem què passa quan un surt d'un cicle formatiu i quan fa les pràctiques. Per tant, aquest contacte amb empreses, però alhora tenim a l'altra banda moltes empreses que aquí saben si després d'estar un any allà ho has fet bé, és igual. És a dir, s'han de tenir els accessos i ens hem de matricular en un cicle que poso en dual, però en realitat ara ja tots se n'han feina amb aquell sector. Aquests que aneu descoordinats del que seria la desgràcia que tenim nosaltres, que persones que fabriquen peces. Les peces actualment, la pinzellada, és una cosa molt petita i ara us explicaré com treballem això. Per haver un moment en què jo començo a preguntar. Què fem? El que nosaltres fem és que equipos que està en un hospital. Conscientes dos más de lo que necesitas. Pero, ¿qué te va a decir?